Ens trobem a Andorra, concretament al Pas de la Casa. L'excursió que proposem avui és pujar fins a l'Estany de les Avelletes, sortida fàcil, curta però envoltada d'un gran paisatge, entre França i Andorra. L'excursió s'inicia al pàrquing Avelletes, al costat de l'estació de Gran Valira. El recorregut és molt senzill, només cal seguir el sender que voreja les pistes indicat amb unes fites grogues. Nosaltres seguim el sender, però anem buscant trams sense neu per evitar relliscades, ja que estem a mitjans de primavera i la neu encara és molt present des del començament de l'excursió. Pels més petits és genial, i a cada pas s'entretenen saltant els rierols que provoca el desglaç. Mica en mica anem guanyant alçada, no hi ha un gran desnivell i es puja molt bé. El camí està envoltat de cims emblemàtics com el cim dels Pedrons, el Pic Negre d'en Valira i el Pic d'en Valira, entre d'altres. El recorregut va saltant entre França i Andorra i transcorre pel costat del riu del Pas de la Casa. Els primers centenars de metres els podem realitzar sense dificultat, buscant zones sense neu, però en algun tram hem de travessar clapes de neu primavera, que amb cura se superen sense problemes i aporten un grau d'aventura molt entretingut pels més petits. En poc més d'una hora arribem a l'estany i la sorpresa dels més petits al descobrir el bonic estany glaçat és impagable. L'estany encara és tot glaçat i recobert amb una capa de neu de les últimes nevades. Els més petits es queden embadalits, ja que és difícil de veure un estany glaçat tan accessible. Al costat de l'estany trobem unes barbacoes i unes taules per poder seure i menjar. Alguns aprofitem per trobar moments de connexió amb la natura, d'altres simplement s'ho passen bé fent el cabra. La curiositat de trencar el gel fa que petits i grans intentin travessar-lo, tot llançant pedres amb el risc d'una relliscada digna de no te la fotis. L'Estany de les Avelletes, situat al peu dels cims d'en Valira, és un indret de fàcil accés i magnífic per passar-hi una estona amb els més petits. Per la tornada, desfem el camí. Abans de marxar, alguns aprofiten les últimes neus de la primavera i fan unes baixades amb trineu per les pistes tancades de Gran Valira. Des de l'Estany de les Avelletes ens acomiadem. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la propera sortida.